Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Martorell ha convertit els carrers de la vila en una fira de bruixes i ho ha fet en la seva quarta edició. L'associació de comerciants Fem Vila ha sortit al carrer i ha guarnit amb una cita molt apropiada pels dies presents. I la veritat és que està tenint molt èxit de participació, moltíssima gent, per tant, això ens indica, al igual que com vam fer la festa del Roser, que la gent el que teníem també és ganes de sortir, de socialitzar, de veure'ns. Des del passat dia 22, la gent ha sortit al carrer amb ganes de tornar a gaudir d'activitats. Doncs es pot tornar a recuperar una mica el pols de les activitats normals que es feien abans de la pandèmia. Un calendari que continuarà endavant. Les diferents entitats esportives, culturals, de comerciants, doncs tenen un calendari d'activitats que amb la pandèmia s'havia vist estroncat i el repte ara és anar recuperant allò que teníem abans de la pandèmia. Sense oblidar-nos, això sí, encara de les normes de seguretat sanitàries bàsiques. Seguim anant amb mascareta, malgrat ja no sigui obligatòria, perquè hi ha bastanta gent, i això és el que fa és que jo he anat veient moltíssimes persones amb la mascareta posada, si hi ha molta aglomeració, intentar doncs, separar-te, però sí que jo crec que hem d'anar buscant aquest equilibri per trobar aquesta normalitat que tenia abans de la pandèmia. A la fira es poden trobar paradetes d'alimentació, esoterisme, espelmes, vidència i lectura de cartes, a més, detalls infantils. Durant la fira, el barri també ha rebut la visita de l'inquisidor. Nerea, has acusat a la teva mare de bruixa. Creus que la teva mare és una bruixa, Nerea? Rosa Cadena, regidora de Comerç, ha valorat positivament la feina feta entre entitats i ajuntament. Doncs la veritat és que amb molta col·laboració dels comerços, de les entitats... I ha fet públic que aquestes fires continuaran endavant. D'aquí al desembre no parem, o sigui, tenim moltes activitats, des de fires de Nadal, fires de presentar el comerç de la vila i a dalt, tot aquest tipus de coses que amb ells els donarà molta vida comercial i a més que tenen moltes ganes de relacionar-se. La següent serà... I serà el mes que ve i serà també comerciants de la vila que porten el comerç de la vila al Market Vila que el faran allà a la Rambla de les Bòbiles. També conjunt amb algun tipus de degustacions que farà una altra entitat, la dels Amics del Comerç. Una fira que congrega molts paradistes de fora de Martorell. Una demostració que la nostra ciutat és una ciutat oberta a tothom.